Hola, sóc la Càndida. I la Clàudia. Sí, estem a la Índia. Estem molt lluny. Però som un cor que es batega junt. Amb aquest vídeo volem donar el nostre granet de sorra amb apoio als nostres polítics, que són la nostra veu, i a tots vosaltres. L'amor no té distància, no té temps, no té lloc. Per això, som catalans arreu del món, però tots tenim el mateix sentiment. Tots volem una Catalunya lliure.